Aquest matí, el mercat ambulant d'Aldaia ha tornat a estar actiu, amb noves mesures implementades per tal de garantir la seguretat davant la pandèmia provocada per la Covid-19. D'esta manera, a l'espai ja assignat tradicionalment per al mercat dels dimecres s'amplia l'extensió als carrers Teodoro Llorente i Les Heres i es suma el permís d'ocupació de les parades al voltant de la plaça Europa, per garantir el distanciament entre comerciants a tots els carrers ocupats. Per altra banda, el mercat ambulant d'Aldaia quedarà dotat de punts d'informació amb dispensadors de gel hidroalcohòlic i es fa obligatori l'ús de mascareta i la distància de seguretat entre els usuaris. L'aforament queda limitat a un màxim de 600 persones, que suposa el 30% de la seva capacitat. Per això, l'àrea de comerç de l'Ajuntament d'Aldaia es troba estos dies informant al veïnat i col·locant cartells informatius amb el nou mapa d'ocupació del mercat. Igualment, es reforçarà la tasca amb els coneguts com a agents Covid, que recordaran la normativa entorn al mercat cada dimecres mentre dure l'actual situació sanitària.